I d'un llibre a un altre, perquè d'un dol del qual no se'n parla gaire, és el de l'amistat. Donem per fet que distanciar-nos d'un amic o d'una amiga no té el mateix valor, no té el mateix dolor que perdre la parella, perquè al mig no hi ha fills, perquè no hi ha hipoteques, perquè la cosa és com més relaxada, és més freda, no hi ha res que pugui complicar les coses. Però això no vol dir que una amistat que refreda no pugui fer mal. I d'això va el llibre del qual en parlarem avui, Gel a 40 graus, que a més és una persona que ens fa molta il·lusió tenir avui aquí al plató del Via 15, perquè forma part de la gran família que és el Via 15, la nostra companya Laura Cera. Què tal, Laura? Com estàs? Molt bona tarda, molt contenta. A mi sí que em fa il·lusió estar aquí. És molt estrany poder-te parlar mirant als ulls. En persona ens veiem les cames, cosa... Bueno, i tu em veus, que tu... Jo no veig mai, jo a vosaltres us veig, però vosaltres a mi no em veieu, només ens escolten. És aquest privilegi. Llavors jo us veig les cames i vosaltres em veieu físicament quan veniu aquí. Exacte. La Laura Cera, com us dèiem, a banda de ser companya de Mataró Televisió, també ha escrit aquest llibre, Gel a 40 graus, que parla d'això, d'una amistat que es trenca, es distancia, es refreda, diguem-li com vulgueu, que de fet és el pal de paller, aquesta història de la Laia, que ha conviscut durant uns anys amb el Martí i arriba un moment que això s'acaba. Sí, exacte. La Laia té un millor amic, no? Allò tan romàntic que és trobar una persona amb qui connectes molt, amb qui comparteixes moltes coses, fins i tot te n'hi vas a viure, però arriba un moment que les vides us separen i això no ha de per què ser traumàtic o no ha d'acabar amb un trencament d'amistat, però en aquest cas sí, i és el detonant d'aquesta història. A mi em venia molt de gust parlar d'això i a posteriori he vist que molta gent n'està parlant a la literatura i suposo que és una necessitat, potser, no? Abans Enric Ventura parlava de dols desautoritzats, d'aquests invisibles als que no donem prou importància, que infravalorem, i segurament aquest n'és un dels més potents i és com tenir un elefant a l'habitació i no mirar-lo, no? Clar, no sé si però és un dol més complicat de gestionar a l'hora de ficcionar-lo, en aquest cas amb una novel·la. Hauria estat més còmode un dol d'una ruptura sentimental d'una parella que un bon dia ho deixa. És més complicat parlar d'aquesta ruptura més complicada també per entendre-la, no? Jo crec que és més complicat potser perquè no estem tan acostumades a parlar-ne, perquè l'acabem invalidant, no? Com dèiem. Llavors, jo de teoria no en sé massa, ja em perdonaràs, però crec que qualsevol de nosaltres ha passat en algun moment, potser no per una ruptura com a tal, que queda molt dramàtic, però per una transformació d'una amistat. Això passa, la vida passa, prenem decisions que per molt petites que siguin ens fan anar per camins diferents. I al final molts cops costa de pair, però no en parlem, perquè no li donem aquesta importància. Llavors és el peix que es mossega la cua, com que no en parlem, no ho valorem i entrem en aquest cercle viciós que fa que sigui molt complicat explicar per què ens sentim així de malament per haver canviat, per haver modificat, per haver deixat enrere una amistat. Laura, com tu vas fer en el seu moment quan estaves escrivint aquest llibre per plasmar tots aquests sentiments que sent una persona que nota que aquella relació s'està refredant? Vas parlar amb persones que havien passat, experiència pròpia, potser has tirat molt també de ficció i de pensar què és el que pot passar en una situació com aquesta, com tu vas fer? Per mi, la vida és una font d'inspiració magnífica. Jo crec que observant i observant-nos, sobretot, podem aprendre i detectar moltes coses. Jo he passat per trencaments d'amistat des de ben jovenet. Al final, a mesura que et vas fent gran i que vas deixant l'escola, per exemple, passes a la universitat. Jo venia d'una escola on vaig fer tota la meva etapa educativa fins al batxillerat i de cop i volta entres a la universitat. És un món completament diferent, és una selva i clar, cadascú té les seves rutines diferents, no? Els teus amics anteriors, els que arrossegues de l'escola o de l'institut. I jo m'he fixat molt en experiències pròpies, en la gent del meu voltant, en com hi ha gent que ha pogut portar millor potser aquests canvis o que els ha integrat d'una manera molt més orgànica, molt més natural, i gent que potser s'ha agafat, com el cas de la protagonista, amb més ràbia, no? Potser, o amb més rancúnia fins i tot, com dient, doncs... No, la Laia està molt enfadada, ho està passant molt malament. Està indignadíssima, passa fatal. Sí. I tampoc té raó, potser, no?, per estar-ho així, perquè tenim l'altre cantó de la balança, que és en Martí, que ho porta d'una manera molt més digna, molt més comprensiva, molt més adulta, potser, que no la Laia, que el que vol és aferrar-se a aquella amistat, perquè a vegades ens mentim una mica, potser, o ens autoexigim que una amistat ha de ser per tota la vida, no? Potser tenim més integrat fins i tot que les parelles sí que es poden trencar, però que els amics han de durar per sempre. I potser no. I no passa res, però fa mal. Clar, hi ha un matís, no l'hem comentat, però és que ells dos comparteixen pis durant molts anys.
durant uns quants anys, 7 anys, si crec que no m'erro, són 7 anys de convivència. Clar, no és allò una amistat que veus per quedar, vas a sopar, vas al cinema, comparteixes experiències, és que convius amb aquella persona, que és un matís important, perquè aquí hi ha una amistat, a més, molt ferma, fins al punt que poses a prova la convivència, que no és fàcil, amb una persona amb la qual no tens una relació sentimental, no? És un plus afegit, aquesta ruptura. De fet, et diré, Vanessa, que el títol així provisional del manuscrit, quan jo vaig començar fa 6 anys a escriure'l, era convivència, perquè per mi era la clau de tot, no? La convivència té coses molt bones, però també treu a la superfície coses que potser no ens agraden de nosaltres mateixos o dels altres. I al final és normal, som humans i cadascú té les seves manies o les seves històries, no? I, clar, la convivència fa que aquest frec a frec sigui més complicat de gestionar, almenys en el cas de la Laia, perquè ella ho viu com una traïció, el fet que en Martí vulgui marxar, que és on comença tot plegat, del pis per anar a viure amb la seva parella. Llavors, la Laia no ho entén, i per la Laia sembla que només hi hagi 2 opcions, o continuar compartint pis i sent amics de l'ànima com fins a aquell moment, o s'acaba tot. I potser no és així, no? Ja sabem que la vida no va només de blancs o de negres, sinó també de grisos. Però sí, m'interessava molt que convivissin per això, perquè era una cosa molt més intensa. També m'interessava molt que fossin un noi i una noia, que és una cosa que molta gent m'ha escrit pensant que desembocaria cap a un altre cantó molt més evident, i no, perquè precisament el que a mi m'agradava era això, que fos una amistat molt pura, no? De fet, comentem això perquè al llibre tu també en parles, no?, que la gent els hi diu, a veure, no és normal que un noi i una noia amb 20 i pocs anys convisquin junts en un pis i no hi hagi res més que vagi més enllà. Ens costa encara acceptar que pugui haver-hi aquest tipus d'amistat pura sense que hi hagi un llit pel mig, no sé si m'explico, no? Vull dir, això, el llibre es qüestiona i molta gent els hi diu amb ells això, que l'amistat pot ser només amistat fins i tot convivint, no? Sí, bé que ens costa molt encara i... Una qüestió cultural fins i tot, suposo. Totalment. I això que, per sort, vivim en una societat que cada vegada és, o m'agradaria pensar que és molt més oberta a qualsevol tipus de relació, no? Però sí, contínuament el típic comentari que potser es fa d'una manera innocent o en broma, però que al final el teu entorn et va calant aquella brometa que acaba sense fer gens de gràcia, com és el cas d'ells, no? I el que volen és demostrar que sí, que poden ser amics, portar-se molt bé, tenir-se una confiança cega, i suposo que per això la Laia al final s'ho acaba prenent com una mena de traïció, encara que no ho sigui realment, perquè al final un amic, una amistat, és un refugi, no? I possiblement això és el que fa tant de mal quan una amistat es trenca, no perquè hi hagi hagut una discussió forta, perquè hi hagi hagut un enfrontament, sinó simplement perquè la vida passa, perquè et fas gran i punt. Laura, aquest llibre ja té 6 mesos de vida, el vas presentar al setembre, segona edició, per cert. Què t'ha dit la gent? Quin feedback has tingut dels lectors i les lectores? És curiós perquè la gent ha connectat molt per aquesta part de l'argument, per aquesta amistat que es trenca. Molta gent m'ha escrit, gent que em coneix, sí, però al final la gent que et coneix, la gent del teu entorn acaba lligant caps i reduint-ho tot a situacions que han viscut, no?, o que compartim d'alguna manera, però gent que no em coneix, que m'ha escrit perquè l'ha llegit, m'ha explicat experiències en primera persona de com tenia un molt bon amic, una molt bona amiga, i que d'un dia per l'altre allò va canviar i potser no saben ni per què, i que no n'han parlat mai perquè els feia vergonya acceptar que estaven passant una mena de dol, no?, o que els feia mal aquella ruptura o transformació. M'agrada molt dir-li transformació perquè a vegades no és que es trenqui cap corda, sinó que simplement queda més fluixa, no?, d'alguna manera, o es dissecciona una mica. I la gent també ha connectat molt amb l'altre dol, que és molt més evident, segurament, i molt més normal, molt més habitual, que és el de la mort de la mare. Ja sigui perquè han perdut també la mare, el pare, algun avi, alguna àvia, o algú molt proper i molt estimat, i també m'han explicat la seva història, i això és preciós, que la gent s'obri, que comparteixi amb tu sense conèixer-te de res, una experiència tan íntima i tan dolorosa. Gel a 40 graus, aquesta història, aquest dol per una amistat que refreda, que es trenca, l'escrit la Laura Cera i ens alegrem moltíssim que t'hagin tingut avui aquí per parlar-ne. Un plaer. Que vagi molt bé, Laura. Fins la propera. Moltíssimes gràcies. Adéu, molt bona tarda.